Bé, benvinguts a tots a aquest taller. El taller porta el nom que ja sabeu, la PNL, com tenir cura d'un mateix. Jo sóc la Carme Vendrell. Jo he dedicat tota la meva vida a l'ensenyament, que ja veieu que és una llarga vida. Quan era petita asseia les nines i els hi feia dir a l'abecedari. I després doncs, em vaig fer professora. Però no era només professora, volia ser educadora també, volia ajudar els meus alumnes i també veia que em feia falta ajudar-me a mi mateixa, perquè la professió és dura. Si algú de vosaltres és educador, que ara ho esbrinarem, sabeu que moltes vegades no reps allò que penses que tu estàs sembrant precisament. Bé, vaig estar cercant sistemes per ajudar els meus alumnes, vaig aprendre habilitats socials, els hi vaig ensenyar, tècniques d'estudi, vam fer tècniques d'estudi, educació emocional, vam fer educació emocional, però a mi em seguia faltant una eina per poder ajudar-los efectivament. I al començament d'aquest segle vaig trobar la PNL, que és una mica d'allò que us vinc a parlar avui. I no només parlar, m'agradaria que poguéssiu experimentar el que és, perquè m'ho he plantejat quan m'han parlat de fer el taller. Sí, explicaré el que és la PNL, és una cosa molt interessant, és una teoria interessant. Espero que quan sortirem d'aquí ja sabreu de què tracta i si voleu continuar aprofundint en el tema, però el més important penso és que vosaltres traieu eines d'aquest taller per vosaltres mateixos, que és per allò que heu vingut, sense dubte. Bé, aquesta sóc jo, jubilada de l'ensenyament, amb ganes d'extendre una mica allò que jo he après i m'ha servit a mi per la meva vida, i ara voldria saber una mica de vosaltres. Molt breument, perquè no tenim temps, podeu dir, sisplau, el vostre nom i què és el que us ha portat aquí. És a dir, per què heu pensat en la vostra professió, primer el nom, després què és el que estic fent i després per què estic aquí. Què és el que vull treure d'aquest taller? Per què he vingut aquí? Per què he pensat que necessito tenir cura de mi mateix? D'acord? Bé, i ho sento per tu, que ets el que has arribat ara. Te toca. Si vols anar passant al micro. Doncs, soc David i ara actualment estic de tècnic de gestió i m'ha portat venir aquí una mica per la pressió de les companyes. No, i també considero que tenir cura d'un mateix és fundamental per poder portar la feina de la manera més correcta possible. Hola, jo soc la Sara, soc auxiliar administrativa del SUES i bé, he vingut aquí perquè estic també fent una formació de la PNL i volia també, l'he vist i volia també ampliar una miqueta això, ja que és bastant específic el que fem i l'he trobat, i com més o menys m'ha agradat el tema i tal, doncs per aquest motiu. Hola, bon dia. Soc l'Anabel López, treballo al SUES, és un servei d'urgències i emergències socials, i soc treballadora social i penso que tenim que tindre cura d'un mateix, he insistit molt a vindre aquí perquè penso que estem molt exposats contínuament a accions negatives, a patiments de les persones i m'agradaria tindre una mica més d'eines per posar una mica més de barrera. Hola, bon dia, em dic Carol, estic a servei de puresa energètica i al SUES d'urgències i una mica el mateix que les meves companyes. Per aprofundir en la PNL, que estic fent un curs com ella, i per tenir cura de... Hola, soc la Carme Ribalta, soc un tècnic superior de gestió, estic adscrita a Secretaria Tècnica i al SUES. Part de la meva feina són fer informes d'estrangeria i estic aquí perquè crec que em pot ajudar a que tingui cura de mi mateixa, perquè els problemes que genera cada dia la feina de vegades no és capaç de situar-los on toca. Hola, jo em dic Rosemary, soc infermera i m'ha cridat de seguida l'atenció primer saber què era el PNL
i després quan ja he vist com tenir cura d'un mateix crec que és imprescindible en els professionals que treballem amb entorn de salut favorables i desfavorables i crec que és una manera d'enriquir-me jo mateixa com a professional. Hola, soy la Teresa Arroyo y soy trabajadora familiar y creo que me puede ayudar mucho en relación con mi trabajo. Jo soc Rosa Maria Cardoso, soc treballadora familiar i és l'atenció directa amb els domicilis de les persones. Llavors, són situacions molt directes i jo crec que pot anar molt bé tenir cura d'un mateix, ¿no? Hola, soy la Rosa Sobrino, también trabajadora familiar como ellas y claro, por el tipo de trabajo que hacemos y con las personas que estamos trabajando, que son muy frágiles, entonces claro, estas personas parece que están esperando que lleguemos nosotros como que le vamos a solucionar todo, las carencias que tienen, entonces claro, creo que si nosotros estamos bien, a la hora de trabajar con estas personas pues es más fácil, más... Soc Pilar Maza, de Cicles de Vida, i bé, a part que m'han comentat que aquest tema és molt interessant, doncs per guanyar eines i recursos per tenir cura de tu mateix, per cuidar també amb els altres, no? Perquè si no et cuides tu és impossible que puguis donar i rebre també dels altres, no? Soc Jordi, administratiu de Can Uriach, i una mica el que deia, que primer has d'estar bé amb tu mateix per poder ajudar els altres. Jo soc la Míriam, soc educadora social de Sabadell Sostre i el que em porta aquí és que la nostra feina, bàsicament el que ens mou és el poder acompanyar els altres, però penso que també és important com ens acompanyem a nosaltres mateixos i com ens cuidem per seguir amb la nostra feina. Hola, soc la Francesca, treballo a l'Oficina d'Atenció a la Discapacitat i penso que potser trobaré eines que em serviran de cara a l'atenció al públic, que és la meva feina principal allà a l'oficina. Hola, em dic Carme i soc administrativa i bàsicament la PNL m'agrada i penso que el que em porta aquí és trobar eines per cuidar-me a mi mateixa i per ajudar-nos a reprogramar aquests processos mentals que de vegades ens condicionen negativament el dia a dia, bàsicament. Hola, jo soc l'Ainoa, soc educadora social, ara mateix soc l'educadora social d'infància de Beninals i m'ha cridat l'atenció perquè crec que la nostra feina, almenys en la meva, tinc molta cura dels infants, de les famílies, però en cap moment em miro cap a mi mateixa i penso que també és important cuidar-me perquè si no tampoc puc donar l'atenció adequada i ser professional. Hola, soc la Joana Díez, soc educadora social i ara faig tasques de coordinadora d'equips. Repeteixo, la cura d'una mateixa. Hola, jo soc la Verònica, soc educadora social, ara mateix tècnica d'un programa nou que és Referents d'Ocupació Juvenil. I quan vaig veure el títol vaig pensar en la importància d'allò que ens expliquen quan pugem en un avió, no? Abans de posar-hi la mascareta al del costat, ajudar a l'altre, ens hem de cuidar nosaltres mateixos per poder oferir l'ajuda als altres. Per això m'interessava. Hola, jo soc Miquel Sostres, soc treballador social polivalent de la Creu de Barberà, d'atenció primària. A mi m'ha cridat l'atenció com tenir cura d'un mateix, no? Vull dir, nosaltres som els últims que ens cuidem a nosaltres mateixos, sempre tenim cura dels nostres usuaris i nosaltres som com els últims afectats, no? I és important, no? Perquè des de nosaltres, si estem bé, estarà bé l'usuari, no? És com també transmetrem positivitat, no aquella negativitat d'allà que tenim al treball fins a les celles, no? I això. Què és la PNL? La PNL, abans que us enllorneu amb aquest esquema, deixem això. La PNL va sorgir als Estats Units a l'any 1972, exactament, quan dos professors de la Universitat de Santa Cruz, a Califòrnia, van començar, de fet va ser un professor i un alumne, molt avantatjat, van començar a fer un estudi dels 3 psicòlegs més importants a l'època als Estats Units. Eren el Milton Erickson,
la Virginia Satir, era psicòloga de família, i Fritz Perls, que serà el pare de la Gestalt, de la qual segur que heu sentit parlar en algun moment. Ells el que volien eren un filòleg que es deia Bandler. No, ho dic malament, ja és que em poso nerviosa amb aquest micro i amb aquesta càmera. Eren un lingüista, era professor, Grinder, a la universitat, i un estudiant que es deia Richard Bandler, que el que estava estudiant era psicologia i també informàtica alhora. Llavors, amb aquests 3 coneixements plegats, ells van decidir estudiar aquests 3 psicòlegs que us he dit per veure com funcionaven de cara al client per ser tan eficaços com eren i com funcionaven ells a nivell de programació mental, no oblidem que el Bandler era informàtic, com funcionaven ells a nivell de programació mental per atendre correctament als seus pacients i al mateix temps per mantenir ells el seu equilibri, la seva pau mental. Bé, d'aquest estudi fet a 3 bandes, per dir-ho d'alguna forma, des de la banda psicològica, des de la banda informàtica i des de la banda lingüística, ells van extreure un model de comunicació de l'ésser humà que us explico ara, que és aquest. Aquest model de comunicació està a la base de tot el que fa la PNL. Ells van arribar a la conclusió que les persones s'enfronten amb un món extern. Però allò que les persones acaben tenint al cap no és exactament aquest món extern, sinó que el que tenen és una representació que ells es fan d'aquest món. I aquesta representació no pot ser igual que els successos externs? Doncs no, resulta que no és igual. I no és igual perquè el que tenim en el món exterior passa per una sèrie de filtres que fan que el que arriba a nosaltres no sigui exactament el mateix. Aquests filtres ometen informació. És impossible que tota la informació que estem copsant al moment, perquè l'estem copsant realment tot el que està envoltant-nos, aquests milions de bytes puguin ser processats pel cervell. Per tant, ometim informació. S'ha de fer i ho fem. D'altra banda, generalitzem informació perquè això ens fa més fàcil la vida. Si jo sé que un animalet pelut que entra aquí amb unes bones garres i ja sé que aquest animal, perquè ho tinc generalitzat, és perillós, ja sortiré corrents. No fa falta que em quedi a analitzar quin tipus de bèstia està entrant per la porta. Per tant, generalitzem i ens ajuda a viure, ho hem de fer. I també distorsionem la informació, la distorsionem inevitablement. Per exemple, la distorsionem quan pensem en el futur, jo penso el que em passarà demà i penso, mira, serà això o l'altre. Doncs estic distorsionant, perquè potser no em passarà això, em passarà una altra cosa. D'acord? Si n'hi ha alguna cosa que no enteneu del que dic, sisplau, aixequeu el braç. Ja us he dit que vinc del món de l'ensenyament i estic disposada a aclarir dubtes. Molt bé, això és el que fan els filtres, però quins són aquests filtres? Aquests filtres són, en primer lloc, els metaprogrames. Què és això d'un metaprograma? Estem parlant de com funciona la ment humana. Funciona des del punt de vista, evidentment, d'un informàtic amb una programació en programes. Els metaprogrames són els programes que jo faig servir només començar a actuar, a copsar i actuar. És a dir, són els que estan més enllà dels programes d'actuació. Per exemple, és un metaprograma al veure un got sempre mig buit. És un metaprograma al veure el mateix got sempre mig ple. Tots coneixen persones que comencen ja a funcionar veient el que no funcionarà o el que no és positiu i persones que comencen a funcionar amb optimisme. Un metaprograma seria, per exemple, el que té el meu marit, que quan li dic fem això o portem els nens a l'escola, sempre pregunta quant costa? Quant costa? No importa quant costa. Per a què serveix importa, però a ell li importa quant costa perquè ell sempre preveu tot el que pot passar quan es proposa aconseguir un objectiu.
Abans d'anar cap a l'objectiu, ell tira cap enrere i diu, a veure, què pot passar? Què pot passar? Això és un altre metaprograma. L'invers d'aquest metaprograma, envers l'objectiu, seria anar directament a l'objectiu, que és el meu cas. Jo vull fer una cosa i tiro cap endavant, després ja m'ho trobaré. D'acord? Bé, això és un metaprograma. Això també, evidentment, fa que jo filtri la informació d'una forma o d'altra. Si el meu marit pregunta quant costa, a mi m'importa 3 pitos quan costa, perquè ni penso, perquè jo tinc l'altre metaprograma. M'explico? No estem filtrant la informació de la mateixa forma, la qual cosa fa que la convivència sigui una mica complicadeta, però bueno, això ja ho sabem, no? Valors. Evidentment, jo faré les coses en funció d'allò que per mi és un valor, és a dir, allò que per mi té una vàlua. D'acord? I filtraré la informació que m'arribi en funció dels meus valors. Si m'estan parlant d'una cosa que no està en la línia dels meus valors, allò no m'interessa, per tant, jo no faré cas. Creences, és de lo mateix. Les creences, aquestes conviccions, certeses internes que tenim des de temps en els quals ni sabíem parlar, probablement, moltes vegades. Certeses que hem adquirit en el passat i que funcionen a la nostra vida com un límit per a allò que de vegades volem fer. Per exemple, si jo tinc la creença que els diners són dolents, això, la gent que ha fet molts dolents és una gent corrupta, amb tota seguretat. No es poden fer molts diners treballant honradament. Aquesta creença a mi em limitarà. Algú em pot dir de quina forma? A veure, els que sabeu PNL, aquest és un exemple que es posa sempre a PNL. Com em limita a mi la creença de pensar que els diners fan pudor? A mi, personalment. Em perjudicarà en el sentit que no acumularé riquesa i que si estic a punt de tenir molta riquesa diré tira, ho estàs fent malament, alguna cosa estàs fent malament. Jo estic fent alguna cosa malament? No, igual estic treballant com una boixa o estic treballant en una cosa que pot donar molts diners, però la meva creença és aquesta. Si jo la tinc conscient, si jo la tinc en pantalla, puc pensar, vale, nena, sí, però saps que bla, bla, bla. Però si jo no tinc en pantalla aquesta creença, si jo no sé ni que tinc aquesta creença em limitarà, i em limitarà efectivament. M'explico? Molt bé, per tant, actuarà com un filtre a la meva percepció de la realitat. Les expectatives, que és el que espero aconseguir, si el que espero aconseguir no ho aconsegueixo, això és un filtre per al que veuré després a la realitat. Tot ho veuré en funció de no haver aconseguit aquesta expectativa. O, si estic en el camí d'aconseguir l'expectativa, el que faré sempre serà tot allò que em porti a la meva expectativa i deixaré de banda allò que jo penso no m'emporta. M'explico? Bé, la realitat arriba filtrada. Si la realitat arriba filtrada, la cosa es complica encara més quan arriba. Es complica encara més quan arriba perquè jo em representaré la realitat en funció del meu estat emocional i de la meva fisiologia. I em representaré la realitat d'una forma concreta. Nosaltres percebem, això ho sabem tots, pels sentits, veiem, sentim, posem l'orella, tenim sensacions, i resulta que ens representem la realitat de la mateixa forma en la nostra ment. La nostra representació mental és una representació que utilitza imatges, una representació que utilitza sons i una representació que la sentim al cos i de vegades ni som conscients. Sabem que ens està passant alguna cosa, però no sabem el què. I n'hi ha persones que es representen la realitat sobretot d'aquesta forma que a PNL diem sinestèsica, és a dir, que se la representen al cos. Molt bé. N'hi ha persones que se la representen visualment. Jo tinc una amiga que quan diem anem a dinar fora, vinga, ens farem un regalet, anem a dinar fora, hem d'anar a aquest restaurant que té uns quadres a la paret, em diu, és preciós. Dic, bueno, sí, però es menja bé.
Sí. No, a ella no li importa si es menja bé o no es menja bé. És visual totalment. Bueno, un exemple. Ja ens representem la realitat d'una forma diferent. La meva amiga anirà a un restaurant i jo voldré anar a un altre. I això ja amb tota una realitat filtrada prèviament. Com jo em represento la realitat, evidentment tindrà un impacte en el meu estat emocional. Si jo m'imagino, si sóc visual, i m'imagino el restaurant meravellós amb els quadres preciosos, la llum entrant per les finestres, que bé, em donarà una sensació d'alegria, un sentiment de benestar. Però, si per al contrari m'estic representant, sent visual, el restaurant com un lloc fosc, sense finestres, brut, fastigós, em sentiré malament i diré, a mi això no, jo no vaig. D'acord? Aquest és el meu estat emocional, però és que a més, aquest estat emocional està repercutint en la meva fisiologia. Perquè quan jo em sento content, il·lusionat, tinc una sensació d'expansió. Inclús el meu cos adopta una postura diferent. Si jo em sento acabat, trist, evidentment tindré una postura totalment diferent, que si em sento com em sento ara realment contenta d'estar amb vosaltres. D'acord? Per tant, representació mental, estat emocional, fisiologia, íntimament lligats. Íntimament lligats. I la percepció de la realitat influent en aquest sistema que està conformat pel nostre cos, la nostra ment i les nostres emocions. Molt bé, tot això que tenim aquí, ha passat de la realitat aquí, tot això ha generat una conducta en nosaltres. Quan la meva amiga em diu anem a aquest restaurant, jo sóc la visual i ella m'està dient el restaurant que es menja molt bé però que no té finestres. Li diré, em sentiré, no anirem. Això posant un exemple tonto, perquè si és un cas més important, si és algú que m'està dient una cosa que jo crec que està totalment equivocada, que jo m'estic representant com una barbaritat, potser no només diré que no, sinó que li diré, calla. M'explico? És a dir, estic parlant, estic conduint-me verbal i no verbalment d'acord amb tot això que hem vist ara. Molt bé. Algun dubte d'això? No? Tot això ha portat aquesta forma de veure la comunicació entre les persones i la intercomunicació, és a dir, la comunicació amb un mateix, aquesta forma de veure com es pot copsar el món ha portat a la PNL a establir una sèrie de pressuposicions. Què són això de pressuposicions? Les pressuposicions són coses que jo dono per suposades que són certes. I per què? És que no són certes? Jo no puc donar res per cert si estic treballant en la línia de la PNL, perquè ja hem vist que cadascú copsa la realitat d'una forma diferent. Per tant, jo dono per cert tot això que ara posaré aquí des del punt de vista de la PNL. I tot això que posaré aquí són els fonaments de la PNL i tots ells són pensaments saludables. Tots ells són pensaments que amb tota seguretat tenien aquests tres ídols que van modelar, com es diu en PNL, els nostres amics Bandler i Grinder i que els hi van servir. El primer és ment i cos són un sistema. Això es veia clarament. La ment i el cos són un sistema. La meva representació mental influeix en el meu estat emocional. El meu estat emocional influeix en el meu estat físic. Està clar? Molt bé. Com em represento el món? A l'estat emocional al qual em trobo. Tot allò que acabo dient i fent té a veure amb aquesta interinfluència. Molt bé, però i si tot això que jo he acabat fent i dient no era el que jo volia? I si m'he equivocat? I si m'ha sortit malament? I si em passo el dia pensant, ostres, la vaig
amb perdó de la càmera, la vaig cagar. Val? Per què em va passar allò? Per què vaig dir allò que vaig dir quan em vam contestar allò i bla, bla, bla? I si succeeix això? Què ens diu la PNL llavors? Què passa? Què passa amb allò que vaig fer? Per què ho vaig fer si havia de fer l'altre? La PNL ens ho diu claríssimament. Tot allò que faig jo o que fa un altre té una intenció positiva. Si tu vas fer allò en aquell moment és perquè tenies una intenció positiva per fer-ho. Doncs jo no sé que la tenia, no, tu no ho saps. Conscientment, a la pantalla de l'ordinador no tens la intenció positiva, però en el teu programa està. Tu estaves fent allò perquè necessitaves fer allò en aquell moment per alguna raó. Els nens que ens criden l'atenció a l'escola, aquests nens que sempre ens donen la vara, i va, i que a sobre van de dolents. Dius, però com pots anar de gamberro per la vida si només tens partes dels professors, si et fan fora de la classe constantment, si ho suspens tot? Doncs perquè ho necessiten. La seva intenció positiva és cridar l'atenció, perquè són persones, són nens, als quals probablement a casa no els hi fan cap cas. Necessiten que algú els hi faci cas. I la forma que han trobat és comportar-se malament. No és la forma millor, no ho és. Però és la que ells han trobat. Si ells arriben a saber per què ho estan fent, potser aconseguiran una altra forma d'aconseguir el mateix, però fent-lo de diferent forma, que sigui millor per ells. M'explico? Aquesta és una altra pressuposició, per tant, de la PNL que és realment molt interessant. Molt bé, però i si a sobre jo tenia una expectativa quan vaig fer allò equivocadament i això m'està portant al fracàs? I si jo, com a nen que vull tenir l'atenció dels altres, ja dono tant la vara que al final el professor ni em posa el parte, em fa fora de la classe directament? I si ja no em fa cas ningú? I si allò que jo estava perseguint no ho estic aconseguint? I si estic fracassant? No existeix el fracàs. La PNL diu que no existeix el fracàs. Només existeix l'aprenentatge. Si has fracassat, nen, és perquè has donat massa la vara. Agafa un altre camí. Si tu vols que la professora et miri, si tu vols que la professora et digui alguna cosa, si tu vols que la professora tingui cura de tu d'alguna forma, no facis això, fes una altra. Aprèn que pots fer una altra cosa. I bé, d'això del fracàs en sabia molt l'Edison, l'inventor de la bombeta. L'inventor de la bombeta, que el tenim aquí, el Thomas Alva Edison, deia sempre que no havia fracassat. I mira que li va costar trobar això de la bombeta. Sembla que va fer com més de 1000 intents per trobar-la. Però ell ho deia molt tranquil. No, jo no fracassé. Yo solo descubrí 999 maneras de cómo no hacer una bombilla. Passa res. No existeix el fracàs, existeix l'aprenentatge. Bé, sí, existeix l'aprenentatge, però això t'està donant un resultat negatiu. Com pots tenir ànim per seguir endavant? Él deia que a él los resultados negativos le iban muy bien, porque si sabía lo que no funcionava, podria trobar millor el que sí funcionava. Sí, però quan has vist 1, 2, 3, 4, 100 vegades que allò no funciona, ja no tens ganes de provar res, no? Dius, ostres, com mantenir l'ànim per trobar? Si no tinc ganes, ja no puc, estic desanimat totalment. No et desanimis. La PNL diu que tens tots els recursos que et fan falta. I els tens al teu interior. Mira que fàcil. Sí, però jo no m'ho crec. Jo no m'ho crec, això. Jo no m'ho crec. Això ho diu la PNL. Això és una pressuposició de la PNL, d'aquests 3 senyors, del Milton Erickson, de la Virginia Satir i del Peirce. Però jo això no m'ho crec, perquè a mi això no em serveix. Mira, com puc trobar recursos? Quan estic en una situació en la qual estic pensant així,
Ja està, estic acabat, ja no puc més, val? Estic ofegat, estic fracassat. Soc un fracassat, aquí ningú em vol, la gent vol que marxi, bla, bla, bla. M'està ofegant el sentiment de fracàs. La vaig cagar, amb perdó de la càmera, la vaig cagar i ara no sé què fer. Ja no sé què més puc fer. Molt bé. Aquesta sensació m'està ofegant. És el que jo tinc en la meva ment. Però la PNL, com hem vist al començament, ens diu en el seu model de comunicació que la realitat no és exactament el que jo tinc a la meva ment. Jo tinc una representació mental de la realitat. El mapa no és el territori. Aquesta és una pressuposició bàsica de la PNL. Això ho va dir el Korczewski, del qual ara no podem parlar, i ho va adaptar la PNL. El mapa no és el territori. El mapa és un, i tu en el teu mapa tens la sensació de total i absolut fracàs. No pots canviar allò que va passar. No pots canviar aquell moment en el qual sí que vas fracassar perquè no vas aconseguir allò que volies aconseguir. No vas aconseguir la teva expectativa. Això no ho pots canviar, però el que sí pots canviar és la teva representació mental del que va passar en aquell moment. I si tu canvies la teva representació mental del que va passar en aquell moment, podràs canviar l'emoció, l'estat emocional i fins i tot l'estat físic. M'explico? És a dir, si som un sistema, nosaltres podem entrar en el sistema per allà per on volem o per on podem. Puc entrar per la representació mental, puc entrar pel meu estat anímic, mira tu, em prenc un Prozac o el que sigui, i m'animo, o me bebo la botella de whisky, m'animo igual. I puc entrar per l'estat físic. Puc posar-me en forma, ostres, ara em sento millor. Això ja ho sabien els grecs, no? Mens sana in corpore sano. Però també podem entrar per l'estat emocional. De les emocions fa poc que parlem. Va començar el Goleman en els anys 90 del segle passat, com ja sabeu, parlant de l'educació emocional. Ell parlava de la importància de les emocions, de la intel·ligència emocional, en la intel·ligència, i des de llavors ho tenim clar. Podem entrar en el sistema, ho podem fer. Podem entrar en el sistema i canviar la nostra representació mental. Ara t'ho diré, per això hem vingut aquí. I podem? Com la canviem? Aquesta és la pregunta, perquè mira, el Ramon y Cajal ja sabia que es podia canviar. Sabeu que Ramon y Cajal era un metge especialitzat en el sistema nerviós que va aconseguir el Premi Nobel el 1906. Aquest senyor va dir això que tenim aquí davant. Tot ésser humà pot ser, si s'ho proposa, escultor del seu propi cervell. Ser escultor del seu propi cervell i canviar la representació mental pot ser el mateix, no? Sí. Clar, podem fer-ho. Ara, tens tota la raó. Estic totalment d'acord amb tu. I ara, la pregunta d'ella, quina era? Com canviem aquesta representació mental? Com ho fem? Com ho fem? I per això em va agradar la PNL, perquè em va donar eines per fer-ho. Llavors us volia proposar utilitzar una d'elles. Són moltíssimes, la PNL té moltes tècniques diferents, però he pensat que us podria servir una tècnica que es diu canvi d'història personal, que les que sabeu, em sembla que éreu totes dones, les que sabeu PNL ja l'heu practicada en alguna ocasió. Aixequeu el braç, sisplau, si la coneixeu. La reconeixereu. Vull dir, perquè la PNL el que ens passa és que com que les paraules ens venen de l'anglès i estan moltes vegades traduïdes directament, de vegades a una tècnica uns li diem una cosa i d'altres li diem una altra. La reconeixereu, perquè veureu que utilitza els tres eixos fonamentals de la PNL, dos d'ells, que són el canvi de posició perceptiva, un d'ells, un altre és el canvi en el temps, me'n vaig cap al futur o me'n vaig cap al passat, evidentment, sempre amb la ment,
I en aquest cas no utilitza els nivells neurològics, que també són molt interessants, però que segur que si aquesta sessió us enganxa, acabareu aprenent a aprendre PNL, a algun lloc que us expliquin PNL. De moment, jo us proposo fer un canvi d'història personal. I els que voleu fer-la, aixequeu el braç, sisplau. Com es fa el canvi d'història personal? Perquè ara esteu pensant, i aquesta tia què farà? Que ens obrirà el cervell, la trepanació, o que com es va canviar la història personal? Doncs bé, us explico. El canvi d'història personal s'ha de fer personalment, això per començar, perquè cadascú té la seva història, cadascú té el seu mapa, cadascú té les seves vivències i cadascú té els seus problemes que li preocupen concretament. Per tant, us proposo que individualment, cadascú amb la seva ment i amb la seva història, segueixi els passos que ens proposa la tècnica de la PNL. Aquests passos són molt senzills, Són el que jo als meus alumnes els deia quan feia PNL amb ells i li dic ara als meus clients, passos de jugar amb la ment. La PNL juga amb la ment. Es tracta de canviar la representació mental. Canviem la representació mental. Per canviar la representació mental no farem cap trepanació de cervell ni farem cap cosa rara. El que farem serà, primer, tenir clar què és allò que ens està matxacant mentalment. Tenir clar allò que volem canviar perquè ens està donant problemes. S'ha de canviar tot? No, no has de canviar tot allò amb allò que vius bé. En tot cas, has de canviar allò que t'està molestant. Molt bé. Quines coses em poden estar molestant? En quins àmbits? Àmbits qualsevol. A l'àmbit familiar. Potser tinc sempre el mateix problema amb el meu fill, o amb la meva filla, o amb el meu marit, o amb la meva dona, o amb la meva parella. Potser en l'àmbit laboral vaig tenir un problema puntual l'altre dia amb una persona. Ostres, tu, i me'n recordo perquè que malament em va sentar el que em va dir, o que malament em va sentar el que jo li vaig dir, o potser és una altra cosa que se'm repeteix sempre al llarg de la vida. Sempre em passa el mateix, tu, és que sempre em passa el mateix. Per què em passa sempre el mateix? Jo estic funcionant sempre, en aquella situació en la que em passa el mateix, estic funcionant sempre de la mateixa manera. Voleu que investiguem una cosa d'aquestes? Aixequeu el braç, sisplau. Només una? No s'ha convençut? No passa res. No passa res. El que pot passar és que no ho aconseguim i ja està, no ho hem aconseguit, ara mateix no ho hem aconseguit perquè ens està fastidejant allò concretament, però potser sí que ho aconseguirem, no? Vinga, anem a provar. Llavors, per provar a fer el canvi d'història personal, el primer que hauríem de fer és anar cap endins, perquè és la meva història, és el meu cervell, és la meva ment. Per tant, jo no puc fer-ho ni vull fer-ho per vosaltres. Llavors us proposo que fem una petita relaxació, interiorització, d'acord? Es tracta que deixem de banda les tensions que portem a sobre. Tensions que portem físicament, però que, com ja sabem, segur que tenen molts motius que poden ser a nivell de pensament, a nivell d'emoció, d'acord? Doncs vinga, ens posem còmodes i jo us demanaria que tanquéssiu els ulls i que fem un repàs del nostre cos per tal de veure si està realment relaxat i còmodament assegut. Molt bé. I podem veure els nostres peus com estan reposant al terra i si notem qualsevol tensió, la fem fora, deixem anar, molt bé, i podem pujar la nostra atenció per les nostres cames, molt bé, deixem anar l'atenció i seguim pujant, arribem als isquions, a sobre de la cadira, seguim pujant,
la columna vertebral. Molt bé. I anem soltant qualsevol tensió que trobem. Perfecte. I arribem a les espatlles. Tantes vegades acumulem aquí. Ens fan mal i tot. Si hem de moure una mica, ho fem. Baixem pel braç esquerre. Arribem fins a la mà. La deixem reposar tranquil·lament. Baixem pel braç dret. Molt bé. Les mans que estiguin còmodes. Molt bé. Anem al clatell. Si cal, movem el cap una mica. Deixem anar. Puixem el cuir cabellut, que fins i tot aquí podem tenir tensió. Deixem anar al front. Deixem anar a la boca, aquesta mandíbula que fins i tot a la nit apreta els dents. Deixem anar. I respirem tranquils. Respirem tranquils amb la seguretat de que estem en un lloc protegit, de que estem bé. Molt bé. I ara, des d'aquest estat de tranquil·litat, li podem demanar a la nostra ment que ens presenti un moment en el qual vam tenir aquest problema que ens agradaria treballar. Un moment en el que potser ens vam sentir rebutjats. Un moment en el qual vam pensar que sobràvem, no fem res aquí, no faig res, en el qual vam pensar que allò que estem fent, que estic fent, no serveix. Realment no serveix per res. Un moment en el qual em va fer tantíssima ràbia allò que em deia. Un moment, al cap i a la fi, que vull treballar ara, perquè és que se m'està repetint. I si trobeu el moment, us demanaré, sisplau, que em feu un senyal amb el braç per tal que jo sàpiga que ja podem començar. Molt bé, molt bé. Perfecte. Molt bé. Un moment en el qual no em vaig sentir bé, una situació a la qual vaig fallar. Recordeu que es tracta de canviar-ho. Es tracta de fer-lo fora, no fora perquè està a la meva vida, però sí ho canviaré, perquè tinc tots els recursos. En recordeu-vos, i tenim el recurs per aquest moment en el qual el meu pacient se'm va posar impertinent, fins i tot em va amenaçar. Tinc tots els recursos i aprendré del fracàs. Si s'us presenta aquest moment, aixequeu el braç, sisplau. Molt bé. Si no trobeu cap moment d'aquest tipus, no importa, millor. Vol dir que ara no teniu res que treballar. Però si heu trobat aquest moment, si heu trobat aquest problema que voleu treballar, ho fem ara mateix. Llavors us prec que aneu tornant aquí, a aquesta fira de Sabadell a la que ens trobem, que aneu trobant aquest espai, aneu tornant a aquest espai en el que ens trobem, a poc. Podeu tornar a sentir el vostre cos assegut a la cadira, les vostres robes en contacte amb el cos i podem fer una respiració profunda i podem obrir els ulls quan vulguem, ara mateix. Costa tornar, perquè amb un mateix, encara que estiguis veient problemes, s'està bé, oi que sí? Això és el mindfulness, ja parlaré un altre dia. Ara anem a treballar. Vinga, tothom dret, va,
que això es treballa amb el cos. N'hi ha persones que no... Oh, m'he carregat. N'hi ha persones que no necessiten treballar res o no volen. Fem les cadires fora, sisplau. Doncs aquestes persones us manteniu asseguts, al marge. Les que voleu treballar i no voleu sortir a la càmera, treballeu en aquesta banda, d'acord? Molt bé, vinga. Us donaré un full en el que veureu aquests quadrats que teniu aquí. Aquest full s'ha de dividir per tal que ens quedin quatre paperets, un amb l'observador, un altre amb el problema, un altre amb el recurs i un altre amb el futur. Ara farem treballar la nostra ment i el nostre cos, perquè recordeu que tot va lligat. El que farem, pels que sabeu PNL, no serà només un canvi de posicions des de l'observador, el problema, el recurs, sinó que, a més, farem com es diu en català, anclatge, un anclatge amb l'espai, un anclatge espaial, és a dir, anclarem el que ens interessi en un espai determinat. Per això farem servir diferents espais, d'acord? Teniu tots quatre paperets. Cadascú es posarà la seva paradeta al voltant. Això és un exercici que es fa a consulta o es fa als cursos un per un. Jo m'estic atrevint una mica, espero que no massa, a fer-ho amb tots vosaltres, perquè el que vull és que traieu algun profit real del que estem fent aquí. D'acord? No només una teoria, sinó també una pràctica. Molt bé. Llavors, amb aquests paperets, cadascú es fa la seva paradeta. Com es fa la paradeta? Vinga. Vosaltres sou els observadors, perquè sou els que observareu la vostra representació mental. Ens falten dos, perquè sou més dels que pensaven. Com ho faríem, això? Teniu algun paper vosaltres amb vosaltres i us podeu posar? Algú porta paper? Portes folis? Podries fer-t'ho per tu? Doncs deixa'm un altre foli perquè ens falten dos. Gràcies. Us heu de fer la paradeta. Com ens fem la paradeta? Vinga, jo sóc l'observador. Cadascú que busqui un espai a la sala. No us quedeu com esteu. Cadascú que busqui un espai. Veniu cap endavant, perquè si no, no el tindreu. Veniu cap aquí, sí, un espai a la sala. Cadascú el seu espai. Al voltant de l'espai ha de tenir un espai per ell. Habràs de copiar això. Us bellugareu, veniu cap acá també, us bellugareu entre el vostre problema i els vostres recursos. No oblideu que teniu tots els recursos. Em direu, no, doncs sí, ja ho veureu. Vinga, posem el problema davant. Poseu el problema on vulgueu. Després entrareu en el problema. De moment el posem al davant. Poseu el recurs on vulgueu. Després entrareu en el recurs, és a dir, trepitjareu el recurs. Perfecte. Joana, vine més cap acá. Trenquem les normes de l'espai. Bé, molt bé. Doncs ara posarem al terra el recurs, l'hem posat allà, el futur, poseu el futur on vosaltres veieu que està el vostre futur, i ara a l'observador. Aquests sou vosaltres, perquè treballareu, si posa l'observador on vulguis. Cadascú té un espai per l'observador és ell, un espai pel problema maleït, un espai pel recurs i un espai pel seu futur. D'acord? Molt bé. Ara us demanaré que feu una cosa que potser no us agradarà, però com que aquest problema segur que us està matxacant i ja heu entrat moltes vegades, una vegada més. Vinga, entreu en el problema. Molt bé. I ara treballarem el problema des de tots els àmbits de la nostra ment.
Tanquem els ulls. Recordem el moment en el qual jo vaig tenir aquest problema, un moment concret. Molt bé. I ara que tenim el moment al cap, veurem el mateix que estàvem veient en aquell moment. Què estic veient? Què estan fent les persones al meu voltant? Què està passant? Quines paraules estic sentint que m'estan dient? Quines paraules estic dient jo? Quina sensació al cos m'està provocant tot això? Val. Molt bé. Us demano, sisplau, que aixequeu el braç, si podeu estar ja en aquesta situació, si podeu estar sentint, si podeu estar veient. Potser inclús podeu sentir el que us esteu dient a vosaltres mateixos. Molt bé. Bé, sortim del problema. Fem un pas enrere, ens sacsegem una miqueta, fora, això, fora, problema, fora. D'acord? Ens posem en l'observador i us demano que des de l'observador observeu aquesta persona que estava en el problema amb el problema que tenia. Poseu-vos a l'observador i des de la posició de l'observador, sisplau, que sou vosaltres, entra en tu mateixa, que tu ets l'observadora del teu problema en aquest moment. Entreu en l'observador, un pas cap a l'observador, vinga. I ara, des d'aquesta posició d'observador, mireu el que teniu al davant. Mireu aquesta persona que ha tingut aquest problema, que ha sentit això. Què és el que li manca a aquesta persona en aquest moment per superar aquest problema? Quin recurs li faria falta a aquesta persona en aquest moment per superar aquest problema? Què li hagués anat bé? Potser li hagués anat bé saber que l'altre no va contra ell. Té un mapa equivocat al cap i va en contra d'allò que jo represento al seu mapa, però no va contra mi. Potser veure el que està passant amb sentit de l'humor, si és que això és per riure, Potser saber que això no tindrà molta importància. Potser us demano, sisplau, que quan trobeu allò que li hagués fet falta a la persona en aquell moment, aixequeu el braç. Quin recurs li hagués fet falta a aquella persona en aquell moment per no patir com estava patint? Molt bé. I potser us arribarà al cap més d'un recurs. Igual li feia falta això, però també li feia falta l'altre. Què li hagués fet falta a aquella persona per sortir-se amb èxit d'aquella situació? Us demanaré, sisplau, que aquells que no trobeu cap recurs, aixequeu el braç. Molt bé. Sembla que l'observador observa i té clar quin és el recurs. Un pas enrere, sisplau. Sortim de l'observador. Molt bé. Problema? Recurs? Doncs heu de saber que els teniu tots.
Heu de saber que teniu tots els recursos. I ara el que podem fer és demanar a la nostra ment que ens presenti un moment de la nostra vida a la qual jo vaig fer servir aquest recurs. Aquest recurs que li fa falta a aquesta persona, que sóc jo mateix, en el problema, jo el tinc. Tu el tens, si el tens tu i els teniu tots. Busqueu un moment al vostre cap al qual vau fer servir aquest recurs. Ostres, a mi em feia falta sentit de l'humor. Me'n recordo que un dia, en una entrevista terrible, em vaig fixar en el cabell de l'alumne que deia que jo li havia fet... I mare de Déu, que ridícul que era, em vaig donar per riure, em va donar per riure. I en aquell moment em vaig relaxar, vaig poder canviar. Tots tenim tots els recursos. Aquest exemple és un exemple tonto. Vinga, entrem en l'observador o entrem en l'observador i li demanem a aquest observador, que som nosaltres mateixos, que ens presenti un moment de la nostra vida al qual vaig fer ús d'aquest recurs. Deixeu que vingui al cap, deixeu que vingui al cap, deixeu que la ment us proposi aquest moment, perquè vosaltres, conscientment, potser no el trobeu, però està. Un moment de la vida al qual vaig fer servir aquest recurs. Un moment de la vida en el qual jo estava forta, estava fort. Potser en aquell moment ni ho vaig pensar, però, carai, em vaig en sortir molt bé. Molt bé. I quan tingueu aquest moment, entreu en el recurs, sisplau. I entrar en el recurs és entrar en la nostra ment, tancar els ulls, veure què està passant en aquest moment que jo tinc aquest recurs. Sentir el que estic sentint, sento el que diuen els altres, el que estan dient de mi. Sento el que jo m'estic dient a mi mateix en aquest moment? Molt bé. Veig el que estava veient en aquell moment? Molt bé. I tinc en el meu cos la sensació que tenia en aquell moment. I fins i tot puc agafar la mateixa postura que jo tenia en aquell moment. Estic sentint en el cos el mateix i estic igual que estava en aquell moment. Molt bé. I ara, amb aquesta sensació, donaré un pas i entraré en el problema. Estic entrant en el problema amb el meu recurs. I ara estic vivint allò de la forma que ho estic vivint ara. Ara que sé que tinc aquest recurs, que és meu, que el puc fer servir, no veig el mateix que veia. No estic sentint dins meu les mateixes paraules. No estic veient fora el mateix que veia, perquè ara és diferent. Ara estic fent servir el meu recurs.
Molt bé. I és que jo em sento diferent. Molt bé. Estic fent ús del meu poder. Perfecte. I igual que ho estic fent ara, ho podré fer la propera ocasió que se'm presenti aquest problema. Fem un pas al futur, sisplau. Com serà la propera vegada que em torni a passar això? Ara que sé el recurs que tinc. Ara que sé que no ha de ser igual. Us prego que tanqueu els ulls i que us imagineu aquesta situació futura, perquè d'aquesta forma li esteu donant permís a la vostra ment per actuar de forma diferent la propera vegada. Esteu instal·lant un programa. Un programa nou. Com és ara en el futur, ara que sé el que sé i ara que puc fer servir el meu recurs. Perfecte. Molt bé. I em temo que el futur ha arribat. La Joana ja mira el rellotge. El futur ha arribat i hem d'acabar abans del que jo pensava. Podeu sortir. Bé, doncs això que hem fet és PNL. Hem viatjat amb la nostra representació mental en el temps i en les posicions. Encara que em renyaran, fem 5 minuts de cloenda, sisplau, perquè jo vull saber si aquest exercici quasi bé multitudinari ens ha pogut servir. Algú vol explicar alguna cosa, vol opinar? Doncs fem una cosa, ens quedem dempeus si fa falta, ens apropem i un per un anem dient la paraula o les parauletes amb les quals volem marxar. Digues. A veure. Jo diria tranquil·litat, aprenentatge i aplicabilitat. I aplicabilitat, gràcies. També aprenentatge i com més valentia. Valentia. Sí. Millora. Millora. Aprenentatge i millora. Estar més positiva. Més positiva. Benestar. Tranquil·litat. Aprenentatge i recurs. Relax. Oportunitat i esperança. Temps i perspectiva. Aprenentatge i curiositat. Canvi d'emoció positiu. Tranquil·litat. Un moment de reflexió. Gratitud. Ajudar-se i deixar-se ajudar. Perfecte, perfecte. Autocura, autocontrol, autoescolta, sí, nois, tot cap un mateix. Digues. Bé. Molt bé. Un repàs. T'ha servit alguna cosa? T'ha servit per millorar? Per no constatar coses que ja més o menys ja no els havia treballat. Perfecte. I ara les has vist potser més clares? Molt bé, molt bé. Sí? Autoestima, bé, que és el fonament. Sabeu que tinc un projecte d'autoestima pels adolescents que estic treballant a la universitat, perquè tinc tan clar que aquests nens que ens fallen moltes vegades els hi falla amb ells l'autoestima, però és que el problema no és que els hi falla amb ells, és que els hi falla a nosaltres. Estic contentíssima del resultat. A veure, una coseta
Això m'ha servit a mi molt, us volia dir que el mapa no és el territori, ja ho hem dit, si se t'enfronta un altre, s'enfronta al mapa que ell té de tu, no de tu, no a tu. A mi em deien, una vegada que em van fer moving, Carme, pero si no te lo tomes personalmente, si este otro del equipo directivo siempre que te dice que no, pero no te lo dice a ti. Digo, ¿cómo que no me lo dice a mí? Si todo lo que quiero hacer me lo fastidia, si es que me corta les ales. Però no, jo no ho vaig entendre això en aquell moment. Després vaig fer la PNL i vaig entendre que en el seu mapa jo era una amenaça molt greu per ell. Claro, en aquell moment ell anava en contra de l'amenaça, no en contra de la Carme Vendrell. Bé, és igual, va molt bé. Bé, acabem amb el Marcel Proust. Descobrir quelcom nou pot ser veure allò vell amb nous ulls, que és el que hem fet, no? Ja de pas... Bé, hem acabat i bé, desitjo que tothom tingui un bon equilibri emocional a la corda fluixa de la vida i si algú vol, si hi ha quedat algun dubte, aquest és el meu e-mail. I bé, doncs, moltíssimes gràcies.